Hola, què tal? Soc la Marta Vieto, monitora de classes dirigides. I aquest blog va dirigit pels sèniors. Classes molt suaus de gimnàstica, d'exercicis ràpids de fer, fàcils i que s'han de fer. S'han de fer exercici. No em cansaré de repetir-ho. Heu de fer exercici. I això són blocs de 15 minutets, que si els repetim quan acabeu de fer-ho, feu el doble, perfecte. Que no? Doncs ja està bé. Però si ho feu cada dia, està bé. Sí? Doncs va, anem a començar. Comencem a treballar el coll. I anem a fer de costat a costat i cap a baix, deixant caure tot el pes al cap cap endavant. Sí? Ho fem de vegades? Vinga. Una. Dos. Tres. Quatre. Cinc. I ara anem a començar cap a l'altre costat. Una. Dos. Deixeu caure tot el pes. L'esquena recta, Tres. Quatre. I cinc. Molt bé. Deixem caure un braç, no l'apoyem enlloc, i anem a treballar l'espatlla, pujant amunt i a baix. Però el braç queda sense força, No fem res amb el braç. Vinga, ho fem de vegades i de vegades. Una. Dos. Tres. Quatre. Cinc. Sis. Set. Vuit. 9 i 10. Molt bé. Anem per l'altre braç. Deixem caure el braç i treballem l'espatlla amunt i avall. Una. Dos. Tres. Quatre. Cinc. Sis. Set. Vuit. 9 i 10. Molt bé. Ara què farem? Mireu, agafem no, posem la mà dreta darrere del clatell i baixem pel costat. I ho fem 5 vegades i després 5 amb l'esquerra. Sí? Vinga. Esquena recta, braç dret i darrere el clatell i baixa pel costat. 2 i estirem el braç al baixar. 3. 4 i 5. I anem cap a l'esquerra. I 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé. Perfecte. Tenim el tamboret aquí al davant, un tamboret i si no un coixí. Un coixí o dos, depèn del nivell que vulgueu, sí? Jo ara, per exemple, avui tinc un tamboret. M'aproximo al tamboret i poso les cames, els peus, a sobre del tamboret. I el que faré és, baixo una cama pel costat i la torno a pujar. Per això dic, si el tamboret és molt alt, agafem un coixí. Si el coixí és molt baixet, doncs fem un mig.
posem 2 coixinets, sí? Però es tracta d'elevar una miqueta la cama i fer l'esforç de pujar i baixar la cama, d'acord? Per treballar aquestes cames, el quàdriceps, sí? Per treballar bé, per tenir força a les cames, que és el que ens aguanta, sí? Doncs va, anem a col·locar els peus a sobre i fem 5 amb una cama i 5 amb una altra. Vinga, 1, 2, 3, 4 i 5. Ara anem a per l'altra. 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé. Ara ho farem una miqueta més difícil. Farem 1, 2, 3 i 4. I esquerra. Col·loca, dreta, col·loca. I dreta. Sí? En mi. Vinga. Som-hi. 1 i 2 i 3 i 4 i 5 i 6 i 7 8 9 i l'últim, 10. Molt bé, descansem les cames, les posem als peus de terra i anem a treballar la cintura col·locant una mà a la cadira per tenir equilibri i amb l'altra mà me'n vaig cap al costat contrari, allargant tot el màxim que pugui i estirant el braç tot el que puguem. Ho fem 10 vegades? Va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Ara ens imaginem que hi ha una corda aquí penjada, una corda que surt del sostre i cau. I jo agafo la corda i vaig fent aquest moviment per baixar. Vaig baixant la corda. Sí? Visualitzem que tenim alguna cosa aquí per poder posar resistència. Perquè si no farem això i no servirà per res. I hem d'allargar per agafar la corda, perdó, i hem d'estirar per arribar a la corda. Estirem i la baixem. Estirem i la baixem. I hem de notar que estem estirant tota lateral. D'acord? Anem a fer-ho 10 vegades. Vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Perfecte. Molt bé, anem a fer les mans. Mans manetes. Anem a fer aquest moviment. Tenim les mans estirades, els dits estirats i
farem aquest moviment dels ditets, dels 4 ditets. I farem primer els 4 ditets i amaguem el gordo. Els 4 i amaguem. I aquest moviment el fem 5 vegades amb una mà i 5 vegades amb una altra. Sí? Doncs va, agafem aquí i fem 1 i 2, 3, 4 i 5. Molt bé, anem a per l'altra. I 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé. D'acord, ara farem això. Tenim el tamboret aquí, no l'hem tret, o els coixins. Doncs allargarem el cos fins tocar el que tinguem davant. Sí? I farem 1, piquem, posem, pugem. I fem aquesta coordinació. Mà, picar, mà, amunt. I ho fem 10 vegades. Som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I ara jo no ho faré, ho fareu vosaltres. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Ara ens aixequem. Intentem sempre tenir algú amb nosaltres quan fem els exercicis. Vinga, amunt. I ens apoyem a la cadira. Sí? I anem a fer aquest moviment amb les cames. Tiro la cama cap enrere. Tiro la cama cap enrere. Tot el que puguem. Com si em volgués donar una patadeta al cul. Sí? Ho farem 10 vegades? Molt bé, doncs va. Aparto això perquè ho veieu bé. 10 vegades, Vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, doncs ja que estem aixecats, anem a fer aquest moviment d'aixecar les cames amunt i avall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Tornem a seure a la cadira? Vinga, tornem a seure a la cadira. A poc, seiem a la cadira i anem a fer la respiració final. Agafem aire pel nas i deixem per la boca, estirant tot el cos amunt, com si volgués tocar el sostre, i ara baixem a poc.
Tornem-hi. I a poc. Molt bé, doncs hem acabat aquesta taula d'exercicis. Ens veiem un altre dia. Adéu!